¿Va o no va? Hòstia, m'he posat el pijama amb l'orella de treure, m'estic fregint, tio. Vaya dia que cardarà avui, tio. Has vist que hi havia la muntanya aquella nevada, tio? Com li sona la corretja, tio, per això, eh? Perdó, no té anglès, però no m'entero bé.
Has de fer el canvi quan està a mig. Però és el que vaig pensar l'altre dia, tio.